El xampany és perillós per la salut, i no només per l'alcohol, que també, sinó pels possibles incidents associats a obrir l'ampolla. Quan s'obre una ampolla d'una beguda amb gas, com és el xampany, s'allibera diòxid de carboni. En una ampolla de 750 mil·lilitres, la pressió és aproximadament el triple de la d'una roda de cotxe. Això permet llançar el tap fins a una distància de 13 metres a una velocitat que pot arribar a 80 km per hora. El tap tarda menys de 0,05 segons a arribar a l'ull i, per tant, no tenim temps de reaccionar. No és el primer cop que això s'estudia. Un estudi de 2005 va trobar que, de tots els accidents relacionats amb taps d'ampolla, un 20% als Estats Units i un 71% a Hongria es devien a taps d'ampolla de xampany. I una revisió de 2009 va trobar que podien causar sagnat i catarates, a més de ceguera i despreniment de retina. L'objectiu d'aquests estudis és conscienciar i subratllar la necessitat de mesures preventives. De fet, els autors proposen l'ús de materials alternatius com un tap de rosca per protegir el consumidor. També recomanen refredar l'ampolla abans de consumir-la per reduir la pressió i apuntar-la lluny de tu i dels altres. Així que ja saps, ull amb el xampany.